Hola petitones, petitons, famílies, com esteu? Esperem que superbé. Doncs avui, per acabar la setmana, us explicaré un conte que es diu Endevina com t'estimo. És un conte superbonic. Voleu que l'expliqui? Sí? Doncs vinga, comencem. A veure què ens explica aquest conte tan maco. I diu així: un capvespre, dues llebres color d'avellana passejaven pel camp. La llebre petita, per no caure, anava agafada molt i molt fort de les orelles de la llebre gran. Era gairebé l'hora d'anar a dormir i la llebre petita volia que la llebre gran li fes cas. I li va dir: endevina com t'estimo. La llebre gran va respondre: uf, no m'ho puc imaginar. Així va dir la llebre petita, obrint els braços tant com podia. Veieu? Mare meva! La gran llebre color d'avellana li va respondre: doncs jo t'estimo així, i va obrir els seus llargs braços tant com podia. Mare meva, va pensar la llebre petita, això és molt. Jo t'estimo fins aquí dalt, va afegir la llebre petita posant-se de puntetes. I jo també t'estimo fins aquí dalt, va dir la llebre gran. Això sí que és amunt. Tant de bo tingués els braços tan llargs, va pensar la llebre petita. Llavors va tenir una idea. Es va posar cap per avall i va recolzar les potetes del darrere sobre del tronc de l'arbre. T'estimo fins a la punta dels meus peus, va dir. I jo també t'estimo fins a la punta dels teus peus, va dir la llebre gran, tot alçant-lo per sobre del seu cap. T'estimo tan amunt com pugui saltar, va dir, tot fent saltirons. Boing, boing. Doncs jo també t'estimo tan alt com pugui saltar, va dir somrient la llebre gran, i va fer un salt tan gran que va tocar amb la punta de les orelles la branca de l'arbre. Quin salt, va pensar la llebre petita, com m'agradaria saltar tan amunt. T'estimo fins al final d'aquell camí. Fins al riu, allà lluny, va cridar la petita llebre. Doncs jo t'estimo més enllà del riu i dels turons, va dir la llebre gran. Que lluny, va pensar la llebre petita de color avellana. I de sobte es va adonar que tenia tanta son que ja no podia pensar més. Ai! Llavors va mirar cap a la fosca i negra nit. Res no podia estar més lluny que el cel. T'estimo d'aquí fins a la lluna, va dir mentre els ulls se li tancaven. Això és molt lluny, va dir la llebre gran. Molt i molt lluny. La gran llebre, color d'avellana, va posar a dormir la petita llebre sobre un llit de fulles. Li va fer un petó i es va quedar al seu costat. Llavors s'hi va apropar encara més i a cau d'orella li va dir: doncs jo t'estimo des d'aquí fins a la lluna, anar i tornar. I conte contat, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat molt aquest conte, sí? Doncs bueno, que tingueu un bon cap de setmana i recordeu que nosaltres us estimem d'aquí a la lluna, anar i tornar. Molts petons per tots!